Només al Saló del Manga, una persona disfressada de vaca pot estar rebent una sessió de Reiki, una tècnica ancestral que es basa en canalitzar l'energia a través de les mans. És una de les novetats d'aquest any, però té una llarga història. La técnica del Reiki viene de Japón porque lo redescubrió un señor japonés que fue Mika Usue, pero la verdad lleva en la Tierra aproximadamente 140.000 años, ¿vale? Que aparecía y desaparecía, aparecía y desaparecía. I és que el Saló dedica per primera vegada un espai a la cultura japonesa, amb lloc per a la meditació, per a gaudir de l'art floral anomenat Ikebana o per vestir-se amb el tradicional kimono. Té tot el seu ritual, les seves peces, la seva manera de posar-se, el seu ordre. Ja començant per aquí és com si estigués, com si t'estigués relaxant. Realment és tot molt perfeccionista i és més elaborat del que em pensava, però bueno, després ja em sento còmoda i m'ha agradat. També hi destaca la gastronomia, que tot i que ja és molt coneguda, encara guarda secrets, especialment en les seves propietats curatives. Si hi ha algú doncs, que té febre, li fan el kuzu amb un meboshi i tamari, i això és l'antibiòtic natural i tradicional que tenen allà. El Saló està d'aniversari i celebra els seus 20 anys més extens i més variat que mai. Ocupem 50.000 metres quadrats, un 40% més que l'any passat. La motivació no és altra perquè és un saló en creixement constant i aleshores és un creixement constant no solament pel tema del manga i l'ànime, sinó de la cultura japonesa. No obstant, allò que caracteritza el Saló del Manga encara és ben present amb la participació de destacats autors de manga japonesos i l'ànima de la trobada, els seus assistents. L'únic lloc així que podem dir que estem a la nostra salsa, per així dir-ho, perquè, per exemple, a Andorra no en tenim, d'això no tenim res. Són personatges d'un videojoc de lluita, que és el Soul Calibur, i la raó per aquest, d'aquests personatges és que l'hem fet moltes i moltes hores, aquest joc. Jo soy Xuxana, de la sèrie de Wakfu, no muy conocido, pero me gustó. Y él es uno de mis ayudantes. Però Pikachu i els altres Pokémon són els protagonistes d'aquesta edició, amb videojocs i una exposició de 750 metres quadrats.